Hola gent, avui us ensenyaré no a fer una intro, sinó a aprofitar les que ja estan fetes a internet. Anirem precisament a la pàgina panzoid.com i allà podrem veure introduccions que ja han fet altres persones. Les modificarem una miqueta i ens les farem nostres. Òbviament aquí hi ha un copyright, mirarem de respectar-lo, però el que buscarem és que quedi bé en pantalla. Llavors farem unes petites modificacions. Estarem aquí a panzoid.com i llavors us heu d'oblidar d'aquestes dues i anirem a Clipmaker. Normalment aquí surten ja les presentacions aquestes, les introduccions. I agafarem una que sigui senzilleta. Per què? Perquè si hem de modificar, millor que sigui senzilleta i que sigui tot fàcil de trobar. Anirem a aquesta, per exemple, que posa tutorial. Ens diu qui és el creador, quantes descàrregues hi ha, etc. I apretarem el Clipmaker 2, que és l'eina tutorial que permet modificar aquesta intro. Ens podríem anar aquí a la música i baixar-li una miqueta el volum. No obstant, com això ho podem fer des de l'editor, de moment no tocarem res. Anirem aquí, en aquest cub, i sobretot el que hem de buscar és precisament aquesta part de text. Veieu que hi ha moltes, que hi ha 4. Això significa que cada capa d'aquestes és un dels textos. Hi ha, òbviament, la turquesa, segurament la blanca, que fixeu-vos que és més gran que l'altra, la gris, la de color negre també, etc. I el que farem aquí és simplement entrar a cadascuna i posarem el que heu de ficar vosaltres a la intro, que és el vostre nom i les inicials dels cognoms. Per exemple, Adolfo i les meves inicials. Li dono a tabular i fixeu-vos com ha canviat. Però, com la lletra és diferent, tot no ha canviat. Continua havent-hi tutorial, l'única que ha canviat és la de color turquesa. Llavors anirem a fer tot això un altre cop. Per anar més ràpid el que podem fer és copiar i enganxar-ho a tot arreu. I llavors una altra de les coses que podem fer és aquí, podem apretar i podem veure l'animació, fins i tot escoltar la música. Apago la música, no es mou gaire i desapareix. I fa la volta. Fantàstic, m'agrada. Quin més canvi hem de fer? Doncs, segons el copyright, aquest és del 2017, és de Panzoid, per tant és de la mateixa web, està lliure, però si fos d'una altra persona, aquesta persona té dret a ficar la seva empremta, la seva marca d'aigua. Per evitar això, després en l'editor, el que podem fer és les lletres més petites. Si anem aquí i ens fiquem en aquests números, això és el gruix, l'alçada, etc. Podríem ficar, per exemple, que en comptes de 24 fos 20. Llavors, òbviament, hauríem de modificar totes. Aquesta, sobretot, és la important. Totes a 20 o en una escala que sigui similar. En principi, de moment, totes estan a 24 i el que estic fent és treure 4. Això ja quedaria així i llavors, en el cas que surti alguna marca d'aigua, el que faríem és escurçar o ampliar, segons el que necessitem. Què hem de fer després? De fet, anem a aquesta zona d'aquí que diu Download. La baixem, metres que ja està bé, i això trigarà, normalment és un minut, menys d'un minut, són uns 40 segons. A veure si es descarrega. 2000 años más tarde. Ja la tenim descarregada i ens apareix això. I apretem que la volem descarregar. Es comença a descarregar i la posem aquí mateix. I ara anem a veure-la.
Molt bé, és important que la música també us agradi, que potser no estigui gaire alta, repeteixo, això es pot modificar, el volum, em refereixo, en el mateix editor, però que la música estaria bé que l'escoltéssiu i que us agradés, no? Perquè al cap i a la fi heu de conviure amb aquest vídeo. I això seria tot, gent. Recordeu-vos, és Panzoid. Hi ha moltes plantilles, una passada. I això seria tot, gent. Panzoid.com, investigueu, mireu, a veure quin us agrada més i trieu una d'elles. Ens veiem. Adeu.